Una cinquantena de socis dels Amics Motorselva han pres part en una nova edició de la Pujada en Costa, un dels esdeveniments més tradicionals al calendari del motoclub local. Novament, en col·laboració amb els Amics de l'Ermita de Sant Pere, la Junta ha preparat un esmorzar a base de productes locals que s'ha servit des del punt més alt del terme salvatà, amb unes vistes incomparables del Camp de Tarragona. Des de fa uns anys, la Pujada en Costa s'ha deslligat completament del component competitiu. Ja no es cronometren els temps dels participants, sinó que se'ls dona carta blanca per tal que triïn com i de quina manera poden arribar a la plaça de l'Ermita. Per bé que la gran majoria ha optat per agafar les motocicletes i fer ruta pels diversos traçats que s'enfilen fins a Sant Pere, altres s'han decantat per recórrer els prop de 3 quilòmetres de camí a peu. Una alternativa que ha servit per obrir la gana i assaborir amb més entusiasme un esmorzar on no hi ha faltat la cansalada, la botifarra negra, les arengades o el pa amb tomàquet regat amb oli del raig. L'animat ambient a la plaça s'ha allargat fins ben entrat al migdia. La Pujada en Costa és una de les activitats que es remunta a la creació de l'entitat salvatana. En un principi, la competició va començar a organitzar-se amb el suport d'altres motoclubs veïns, fins que els mateixos aficionats de la selva es van animar a fundar la seva pròpia associació. Des d'aleshores ha estat una de les seves tradicions més arrelades, tal com ho són l'esmorzar social i la plantada del pessebre a l'espai de la Font Major i la recepció del patge reial, els esdeveniments que tancaran l'any pels Amics Motorselva.